Hola, jo sóc la Sílvia Brufau, sóc la responsable de la botiga de Comerç Just d'Oxfam Intermón d'aquí del barri de Gràcia, de Barcelona, i estem molt contentes perquè aquest any col·laborem en aquest festival estupendo de màgia del barri de Gràcia, amb la gala que es farà el dia 12 d'octubre a l'Escola Sant Josep, aquí al carrer Montseny, aquí al costadet de la botiga, i on actuarà el màgic Francis Zafrilla, amb un espectacle ple d'energia, ple d'humor, és ventríloc, ens ho passarem molt bé, no hi falteu, sisplau, i a més, tots els beneficis de la gala aniran pels nostres projectes i també tindrem un espai on podreu col·laborar per defensar tot el tema de la cooperació i podreu comprar samarretes de Comerç Just. No falteu! Doncs la màgia d'Oxfam Intermón per mi seria comprovar que podem aconseguir canviar una realitat injusta amb l'aportació de tothom, de diferents formes i maneres, amb voluntariat, amb donatius, amb socis, col·laborant, i tot per erradicar la pobresa i fer un món molt més humà.